Visc a un pis molt maco, el de tota la vida. No és gaire gran, però bueno, per mi sol ja està força bé. Jo, quan sigui gran, vull viure en una casa que tingui jardí. I quan sigui ja molt gran i ja no treballi, donaré la volta al món. Sempre vaig pensar que un cop jubilat començaria a gaudir de la vida, que tindria una pensió per poder fer totes les coses que la feina no em deixava. Amb prou feines, he arribat a ajudar la meva filla. Mentre les pensions segueixen congelades per 6è any consecutiu, els preus segueixen augmentant. Ens demanen esforços, però la realitat és que el govern només subvenciona empresaris i rescata bancs. S'estan carregant tots els drets aconseguits pels nostres pares i avis. Ens volen treure el poc que ens queda. Ens volen enganyar i fer-nos creure que és pel nostre bé. Es pensen que estem cansades i indefenses i que no ens importa. Es pensen que ens empassarem al seu teatre. Ens volen en xoc, però ens trobaran preparades.